Fomentar el reciclatge i la reutilització és el principal objectiu de l'espai Repara, situat a la deixalleria de Viladecans. Realitzem tres tipus de serveis. Un, tallers com el que fem avui de Drapar, o com el que farem el mes, el mes vinent, dedicat a fer comparses de carnaval. Una altra activitat són, és l'assessorament, en què un tallerista ensenya al ciutadà que vingui, per exemple, amb un ordinador a autorreparar-s'ho. I un tercer, l'activitat que diem la gratifira. Els diversos assistents han pogut participar a un taller de bijuteria, on han construït diversos tipus d'arracades, penjolls i polseres. Es tracta d'aprofitar coses que podem trobar per casa, com són taps de suro, d'ampolles o pinces de la roba que se'ns han trencat, trossos de roba, Eh, tot un seguit de materials que podem aprofitar per fer creacions que amb una miqueta d'imaginació poden ser molt xules i molt, molt creatives. La pròxima activitat a l'Espai Repara serà un taller de creació de disfresses per a les comparses de Carnaval, el proper dissabte 2 de febrer.